Hola, molt bon dia a tothom i benvinguts a Oposcat. Anem a iniciar avui el nou capítol de la nova secció de preguntes freqüents. Ja sabeu que hem seleccionat un llistat de preguntes freqüents i les hem ordenat per blocs o per matèries per facilitar el vostre estudi. Esperem que us pugui ser d'utilitat. Comencem. Avui parlarem dels actes nuls i els actes anul·lables. En aquest capítol intentarem marcar les principals diferències entre acte nul de ple dret i acte anul·lable. En primer lloc, el primer de tot. Quins són els actes nuls de ple dret? Doncs els actes nuls de... O sigui, heu de partir de la premissa que en principi la llei entén que els actes, el que fa l'administració, són vàlids, és a dir, estan ben fets, i per tant poden produir efectes des del mateix moment en què es dicten. Però, no obstant això, la llei és conscient que l'administració pot fer actes que tinguin defectes, que tinguin vicis, i depenent de la gravetat d'aquest defecte o d'aquest vici, doncs això pot fer que sigui un acte nul de ple dret o bé que sigui anul·lable. Quan un acte és un nul de ple dret? Doncs un acte només és nul de ple dret quan es doni alguna de les causes que estan taxades a l'article 47 de la llei 39/2015. Quines són aquestes causes? Que es lesionin drets fonamentals, 2, que siguin dictats per un òrgan incompetent per raó de la matèria o bé per raó del territori. Aneu amb compte aquí, perquè si es dicta un acte per un òrgan que és incompetent per raó de la jerarquia, ja no seria nul de ple dret, en tot cas seria anul·lable. Perquè sigui nul de ple dret ha de ser un acte dictat per un òrgan manifestament incompetent per raó de la matèria o per raó del territori. Tercera causa, els que tinguin contingut impossible. Quarta causa, els que siguin constitutius de delicte o s'hagin dictat com a conseqüència d'un delicte. Cinquena causa, els que s'han dictat prescindint total i absolutament del procediment legalment establert. Això pot ser que l'administració ha actuat en via de fet, és a dir, ha tirat pel dret i ja ha fet l'acte sense prescindint totalment d'un procediment administratiu, o bé que hagi utilitzat un procediment administratiu que no era el que tocava, que ha utilitzat un procediment administratiu per uns actes concrets, però per fer-ne uns altres. Aquí també, a l'haver utilitzat el procediment que no toca, doncs el que sí que tocava ha prescindit totalment d'ell. També en aquest mateix cinquè supòsit, també seria nul de ple dret quan s'ha dictat l'acte prescindint de les normes que contenen les regles essencials per a la formació de voluntat dels òrgans col·legiats. Què vol dir això? Un òrgan col·legiat, ja sabeu, és un òrgan que pren les seves decisions en sessions i pel sistema de majories, voten sobre aquell acte. Aleshores, si es convoca, per exemple, un òrgan col·legiat sense complir els requisits o no es fa cap convocatòria, es reuneixen i endavant, o no hi ha suficient quòrum d'assistència i igualment es tira endavant, tot això serien supòsits de nul·litat de ple dret. Sisè, els actes d'entrada que ja són contraris a l'ordenament jurídic, per tant ja d'entrada serien anul·lables, però que a més fan que persones que no compleixen els requisits per adquirir una facultat o un dret, doncs finalment adquireixin aquesta facultat o aquest dret. Jo potser estic tramitant un procediment per atorgar un ajut social, no em salto tot el tràmit i per tant no faig cap actuació de verificació o de comprovació, diríem, que compleix els requisits. Fins aquí, si m'he saltat algun tràmit, no tot el procediment, sinó un tràmit, de moment seria anul·lable, però com a conseqüència de no haver fet cap actuació de verificació, li acabo atorgant aquest ajut social quan no complia els requisits per tenir-los. Llavors és quan és nul de ple dret. I finalment, qualsevol altre que es pugui establir amb una disposició amb rang de llei. Aquests són els supòsits de nul·litat de ple dret. Pel que fa als reglaments, a les disposicions generals o reglaments, quan són il·legals, és a dir, quan un reglament vulnera la Constitució, qualsevol llei, qualsevol altra norma de rang superior, sempre és nul de ple dret. En el cas dels reglaments no hi ha mitges tintes, no és nul o anul·lable, sempre serà nul de ple dret. Dit això, quins serien els supòsits d'anul·labilitat? Anul·labilitat seran tots aquells actes que siguin contraris a l'ordenament jurídic, al conjunt de normes jurídiques que ens regulen. En general, si tu veus un vici en un acte administratiu que no encaixa en cap dels supòsits que acabem de veure de l'article 47, doncs no serà nul de ple dret, però sí serà anul·lable. També el mateix article 48 de la llei 39/2015 ens diu que, de tota manera, és anul·lable la desviació de poder o bé un defecte de forma
o bé una actuació realitzada fora de termini en general quan pugui produir algun tipus d'indefensió o pugui perjudicar a l'interessat. Normalment els actes, o sigui, els terminis que són importants, ja ho estableix la pròpia regulació que aquell termini és rellevant i que, per tant, si no es compleix, doncs pot ser causa d'anul·labilitat. Però, en general, com a eina que nosaltres podem tenir per saber si un defecte de forma o una actuació fora de termini la podem considerar anul·lable o no, hem de mirar si perjudica d'alguna manera l'interessat. Si sí que perjudica, anul·lable. Si no perjudicar, doncs és simplement irregular i aquí no ha passat res. Aquest és el primer gran punt que hem de tenir en compte, quins són actes nuls de ple dret i quins són actes anul·lables. Finalment, us destacaria dues diferències molt substancials entre els actes nuls de ple dret i els actes anul·lables. Un acte nul de ple dret té la nul·litat de ple dret, quan tu declares nul de ple dret un acte administratiu, aquesta decisió de que aquest acte és nul de ple dret té el que anomenem efectes retroactius. Què significa això? Significa que hem de fer com si aquell acte no hagués existit mai. Tenim l'exemple de les pagues extres dels funcionaris. No sé si ho heu viscut, algú de vosaltres, però en un determinat moment, com a conseqüència d'una crisi econòmica, es decideix suprimir les pagues extres dels funcionaris. Arriba un moment en què es diu això vulnera un dret fonamental, el dret fonamental a la igualtat, perquè els funcionaris són treballadors igual. Llavors, perquè uns treballadors, pel fet de treballar a l'àmbit privat, tenen dret a les pagues extres i uns altres treballadors, pel fet de treballar en l'àmbit públic, no tenen dret a aquestes pagues extres. Es decideix que, en efecte, això és nul de ple dret i, per tant, aquesta declaració de nul·litat de ple dret té efectes retroactius. Què va significar això? Doncs va significar que no només a partir d'aquell moment els funcionaris tornaven a cobrar les pagues extres, sinó que se'ls va haver de tornar les pagues extres que no havien cobrat durant aquell temps. Aquest és el sentit de la retroactivitat. D'altra banda, segona característica dels actes nuls de ple dret, tenim per una banda que tenen la declaració de nul·litat d'efectes retroactius. Segona característica és que els actes nuls de ple dret no es poden convalidar. Què vol dir això? Que no es poden esmenar, no es pot arreglar. És a dir, un acte, si és nul de ple dret, ha de desaparèixer i s'han de desfer tots els efectes que hagi pogut produir aquell acte. En canvi, els actes anul·lables tenen efectes irretroactius, és a dir, si fos el cas de l'exemple que posàvem de les pagues extres, significaria que a partir d'ara, si és anul·lable, tornaríem a cobrar les pagues extres, però les que has deixat de percebre anteriorment, doncs ja està perdut, perquè té efectes irretroactius. I dos, els actes anul·lables sí que es poden convalidar, és a dir, sí que es poden esmenar, sí que els podem arreglar, res més que això. Bé, doncs, fins aquí el capítol d'avui. Recordeu que cada setmana aneu tenint un nou capítol d'aquesta secció. Només comentar-vos que si sou membres del nostre canal, pel xat us podem ampliar la informació o resoldre els dubtes que pugueu tenir en relació a aquests temes. A la descripció teniu el link de la nostra pàgina web, com sempre. Si us agrada i us interessen aquests vídeos, si us plau, subscriviu-vos i doneu like, que ens ajuda molt. Moltíssimes gràcies per la vostra atenció i recordeu, a tope!